Bé, començarem la nostra lliçó, la primera, presentant el programa per a primera vegada ja en plan de treball. Vol dir que si jo sóc un novato, que no conec res, i tinc ja unes fotografies posades a la llibreria, simplement seleccionant-les amb un control A, queden totes seleccionades, n'agafo una i sobre el botó dret clico i insertar a la línia de temps. Les poso automàticament aquí. Veiem que a l'entrar aquestes fotografies s'ha activat el que és presentació, duració, dividir, que abans no hi estaven. Repetim aquest procés perquè veieu que cada vegada que faig una acció sortiran les eines que en aquell moment podrem fer servir. Aquí hi ha una eina en aquest moment, que és el Magic Movie, que també la veurem. Repetim, seleccionem i ho baixem a la línia de temps per treballar. Han aparegut les eines que puc en aquest moment fer servir. O sigui que és molt pràctic perquè les eines que no fan falta no surten en aquest moment i no ens molesten. Tenim fotografies com a diapositives que no fan cap efecte, és a dir, que si posem pel·lícula i la engeguem per reproduir, va avançant i el salt d'una fotografia a l'altra és brusc, sense cap efecte ni transició, el que no és agradable massa a la vista. Simplement, seleccionant-les, donem l'efecte de presentació. S'obre una finestra amb moltes possibilitats per poder escollir. Una de les que m'agrada a mi són el de moviment, que ens permet crear un muntatge com si la fotografia tingués vida, és a dir, com si haguéssim filmat aquella imatge que tenim a la fotografia i li donem un moviment. Ens permet també posar música, cliquem, se'ns obre la carpeta on tenim les diferents músiques a l'ordinador, agafarem completament aquesta, obrim, queda col·locada automàticament a la línia de temps, donem a següent i simplement amb aquests clics el programa m'ha fet una presentació automàticament, sense fer jo cap filigrana. Visualitzem. Veiem que la fotografia d'abans té un zoom que s'apropa, es marxa darrere, es fon una fotografia amb l'altra i li dona certa vida ja, que és més agradable. O sigui que hem guanyat molt en quant a la qualitat de presentació. Si m'agrada, li dic que és següent. I llavors podria agafar, produir vídeo o crear un disc o editar-lo avançadament. Farem un produir vídeo, li diem que d'acord, i m'ha fet un vídeo, és a dir, que el que abans era clips de fotografia, ara ja són vídeo. I em proposa com vull guardar-ho. En format AVI, MPEG-2, Windows Media, MPEG-4, el que preferim, segons on l'hàgim d'enviar i el pes que vulguem que tingui. Llavors em dona una carpeta de sortida, jo puc escollir on la vull enviar, puc canviar-ho. Si em va bé o me l'envia, doncs ho tinc bé. Donarem a iniciar i s'està produint la pel·lícula a una velocitat molt, molt gran. Aquesta versió del PowerDirector 11 té aquest avantatge que renderitza molt ràpidament. L'arxiu me l'ha situat a la llibreria també en format AVI, i la tenim aquí, el posem a la línia de temps i veiem que ho podem reproduir amb els efectes que m'interessaven. S'han integrat, fa moviment.
Molt bé. Això ha sigut en quant a presentacions. Ara veurem, farem l'operació amb el Magic Movie, que és una altra opció també automàtica. Cliquem sobre ell. Diu que agafar els que estan a la biblioteca multimèdia. Si volguéssim agafar els de la línia de temps, podríem canviar-ho aquí i m'agafaria els clips que ja tinc a la línia de temps. Li diem que següent. Aquí també tenim un ventall de diferents presentacions que podrem escollir. Agafarem una que digui vacances. Següent. Música, també em demana quina música vull portar-hi. Buscarem una altra. Anónimo Veneciano, per exemple, del Frank Purcell. La situa aquí perfectament. Aquí puc escollir i dir-li que predomini la gravació de veu que ja tinc a la pel·lícula sobre la que música que poso en aquest moment, o que la música que poso sigui més potenta, sigui més forta que la de gravació del vídeo. Podem equilibrar-ho, eh? Deixem-ho per aquí al mig. Si cliquem aquí ens augmentaria, i si posem aquí ens rebaixaria, ens equilibraria segons volguéssim, eh? Duració original, perquè si jo digués ajustar a la música i la música té una duració de 2 i pico, llavors si tingués poques fotografies per omplir aquest espai m'aniria repetint les fotografies tranquil·lament. Doncs aleshores, una vegada ja tenim tot això configurat, que original, següent, i també es posa a produir la creació. Ja veieu que només són clics el que faig, eh? No haig de fer cap filigrana, com he dit abans. Ja tenim la pel·lícula preparada, la visualitzem. Si veiem com era el resultat. La música que jo he proposat entra. Ara les presenta superposant una miqueta d'objectes del viatge, un autobús, un avió. És una creació, diguem, molt simple i que doncs m'ha canviat les fotografies. O sigui que sense saber res d'aquest programa, només el primer contacte ja em permet tindre uns contactes i uns acabats ben bons. Aquí puc canviar jo el títol, si el meu viatge, o mi viaje, jo puc posar mi viaje a Canàries, per exemple, i al final la paraula fin, o fi en català, com vulguem, això ho pots personalitzar. També tenim produir vídeo, li diem que sí, que d'acord. Ràpidament m'ho fa també. També em proposa guardar-lo en formats estàndard. Doncs aquesta vegada el guardarem amb MP4, que és un dels formats que avui en dia es fan servir perquè comprimeix molt l'arxiu, pesa molt poc i ocupa menys espai el disc dur. O sigui que podrem, si ens interessa pujar-ho a internet, podem fer-ho amb MP4, que és molt més còmode. També ens proposa una carpeta de sortida, que també la puc variar si em fa falta, però ja està bé. I donem inici. I comença a muntar la pel·lícula, Mi viaje a Canàries, el títol que jo li he posat abans. Fa una sortida del text una mica artístic, eh? O sigui,
em van marcant el temps que em falta per acabar la producció, i em superposa aquests cotxets. És una forma, diguem, molt simplificada, que després ja veurem que nosaltres, quan ho creem, podrem treballar-ho molt millor. Bueno. Veiem que se'ns ha acabat la producció. Diu que ha empleat 1 minut 28 per produir la pel·lícula. Tornem a la pàgina d'editar i ja trobarem també l'arxiu dintre de la llibreria amb el format que li hem demanat, que el tenim aquí, i si el seleccionem el podem ja reproduir. Ara ja veiem com s'ha acabat la pel·lícula. Ha canviat. La música és la que li hem proposat nosaltres. I les fotografies es van presentant-nos l'un de l'altre amb unes transicions que ell escolleix arbitràriament. Després nosaltres podem personalitzar molt això també. Canvia molt de veure una presentació tipus fotografia sol, o bé que no sigui estàtica, sinó que així ens dona un moviment que ens dona ja doncs, una sensació de vídeo. Això serà per quan fem vídeo en tres dimensions, el que serà per practicar, que es separa la pantalla en dos, i llavors amb les ulleres podrem veure-ho en tres dimensions. Bueno, i se'ns acaba amb el fi. Total, que hem sigut uns artistes sense saber gaire cosa. Veiem quina facilitat, amb uns simples clics, amb el ratolí, hem creat una pel·lícula. Vol dir que, com que sóc un novato que no conec el programa, m'he atrevit, doncs, amb aquesta eina del Magic Movie, a fer una presentació molt simple, però molt ràpida i molt còmoda. Així que endavant, us encoratjo a que practiqueu, agafeu fotografies i poseu diferents presentacions per familiaritzar-vos amb el que es fa cada una, i penso que quan hagin practicat una miqueta sereu uns verdaders professionals de l'edició. Gràcies.